Aquesta setmana a Projecte 52 el repte és fotografiar textures. Pel repte d'aquesta setmana hem de fotografiar textures. Textura del paper, textura d'una rajola, d'un tros de fusta, rugoses, llises, qualsevol textura que us pugueu imaginar, que pugueu trobar, és bona pel repte. Quan fotografiem textures estem transmetent, estem ajudant a la persona que veu la fotografia a tindre una sensació tàctil, com si realment estigués tocant aquell element. Què necessitem per fer fotos a textures? Doncs com en tota la fotografia necessitem llum. En aquest cas, millor si la llum és lateral, si tenim un objecte i la llum és lateral, i quan més rasa, millor. Podeu experimentar d'una forma molt senzilla. Agafeu una llanterna, com aquesta, una llanterna qualsevol, i un objecte, i experimenteu quina llum hi ha depenent d'on estigui la llanterna. No és el mateix que la llanterna enfoqui així que enfoqui totalment rasa i totalment lateral. Es podeu experimentar també amb la llum frontal o amb la llum des de darrere. Agafeu una simple llanterna i experimenteu amb qualsevol objecte. Depenent del tipus de textura que vulguem fotografiar, ens anirà més bé un tipus de llum que un altre. Si volem fotografiar una textura que sigui rugosa, que sigui dura, la llum de la llanterna ens anirà perfecta, provocarà una ombra molt marcada. Si en lloc volem fotografiar una textura que sigui més llisa, que no provoqui tantes ombres, ens anirà bé la llum natural del menjador de casa. Només necessitem una finestra, una font de llum molt gran, que estigui filtrada per unes cortines blanques. Conèixer la diferència entre una llum dura i una llum suau és una de les lliçons més importants en la il·luminació de la fotografia. Ho podeu experimentar al menjador de casa. Un cop tenim l'objecte a fotografiar i hem decidit quina llum volem, només ens queda la composició. Aquest fet marcarà que la foto tingui més o menys gràcia. A la descripció us deixo una galeria per si us voleu inspirar. Bé, doncs ja tenim repte per aquesta setmana. Sobretot, recorda pujar les teves fotos amb l'etiqueta Projecte 52 Foto 22, dona'm suport amb aquest vídeo fent un m'agrada, és important, vine al grup de Facebook, seguim-nos a les xarxes socials, el que et sembli bé. Però sobretot, passa-t'ho molt bé disfrutant de la fotografia.